Bé, és una història que té una doble trama. Per una banda, la història d'un home que està perdent la memòria, que s'adona que hi ha moments en què no sap on ha estat, no sap què ha fet, i que, a més, està en una situació de pobresa quasi absoluta. Està en una situació de necessitat que es veu obligat a vendre els llibres que té a casa com a únic element per a sustentar-se. No? I per altra banda, hi ha una altra història totalment distinta. És la història del segrest i l'assassinat d'unes xiquetes en una gran ciutat. No? En principi són dues històries que sembla que no tenen res a veure, però a poc veurem com les dues històries van entrellaçant-se, perquè els moments en què l'home perd la memòria tenen molt a veure amb els moments en què l'assassí actua, i a partir d'ahir comença la trama. La idea no és així espontàniament, sinó una cosa que penses, no? Però el que genera la història és aquesta idea que algun dia es farem vells tots i potser començarem a oblidar coses, no sabrem qui som ni què hem fet, no? I m'agrada buscar la història d'un personatge al límit, en aquest cas un personatge que es troba en aquesta situació d'adonar-se que està perdent totalment el sentit de la realitat, però que està en una lluita constant contra ell mateix perquè vol resoldre un crim o la possibilitat d'un crim que pot ser ell mateix ha comès abans de perdre totalment el sentit de la seva persona. No? És cert, les referències literàries són importantíssimes. De fet, és un llibre que en el fons és un homenatge a la literatura. És un llibre que parla de llibres, de com són d'importants els llibres en la nostra vida, de com realment estem fets de llibres nosaltres, les nostres vivències pròpies, tot allò que vivim i hem viscut, ho hem llegit als llibres. No? De manera que el món literari, l'univers literari és molt important en tota la novel·la. I hi ha moltes referències a moltes obres literàries. La tria no és necessàriament la meva preferida. És cert que totes les novel·les que apareixen, totes les obres que són citades, són molt importants i que a mi m'agraden molt, però realment la tria està feta en funció del personatge, perquè els fragments de novel·la que apareixen, o d'obres que apareixen a la novel·la, tenen importància no només perquè són homenatges a la literatura, sinó perquè aquests fragments també importen per a la trama, per al desenvolupament dels crims i de la intriga. L'Alfons de Manan és un premi molt important, a més un dels més ben dotats, que això sempre t'alegra, però sobretot és un premi que dona un ressò especial a la novel·la. És un premi que atorga la Diputació i que té darrere tota la força que pot oferir una institució com la Diputació de València, i a nivell personal, evidentment, l'element aquest d'alegria i un poc d'orgull, si tu vols dir-ho així, però sobretot aquest element de que porta o aporta a la difusió de la novel·la, que és el que realment volem els autors, no? Que allò que tu has fet la gent ho pugui llegir. Bé, jo ja fa molts anys que em dediqué a això d'escriure. Vaig començar fent poesia fa molts anys, després, a banda de poesia, vaig sumar la literatura per a joves, i després em vaig iniciar, vaig començar també a fer novel·la per a adults. I realment són els tres gèneres que normalment utilitzo, i cada un intentes portar a un públic alguna cosa. No? En aquest cas, en aquesta novel·la, una història d'intriga, però en altres ocasions novel·la històrica, o sobretot un element que jo valoro molt i crec que és molt important, que és la novel·la per a joves, perquè crec que és molt important tindre molta cura d'aquella edat dels 12, 16, 18 anys en què molts lectors es perden, i com a autors hem de fer el possible per a rescatar-los, fer històries que s'atraguen, fer històries que els interessen, fer històries que puguin convertir-los, inocular-los i ser vici de la lectura, l'amor a la literatura que tenim tots. És difícil dir-te-ho, perquè jo m'he passat la vida envoltat de llibres. Des de xicotet a ma casa jo tenia molts llibres i m'he criat amb un llibre al davant. Per tant, potser no tinc un llibre especial, una novel·la especial, aquella que digues, he descobert ara el món de la literatura, sinó que potser és una cosa natural. A ma casa es llegia molt, tot el món tenia llibres i el meu entorn sempre ha estat envoltat de llibres. De manera que em costa moltes vegades pensar en un autor, en una novel·la, en un llibre de poemes que realment em despertara l'amor a la literatura o fins i tot tampoc la intenció d'escriure. És com una cosa natural com a element de comunicació. Des que tenia 13 o 14 anys vaig començar a escriure i no he parat fins ara.
No ho sé, no sabia dir-te. Realment, suposo que sóc un lector molt desordenat i llegis moltes coses de molts autors i no en reconec en mi mateix una influència molt clara, sinó simplement doncs, absorbir aquestes coses perquè és una manera natural de les teves lectures, però no d'autor d'un autor perquè vaig seguint la seva estela, no es podia dir-te cap autor. Bé, hi ha moltes idees. Estic en aquell procés de començar a pensar quina història fer, en el moment que tens un parell o tres de camins que no saps molt bé quina d'aquelles històries acabarà seduint-te i la que portaràs durant molt de temps a l'hora d'escriure. Estic en aquest moment d'iniciació, no t'ho puc dir encara.